1994, quan Teresa Martínez Teixidó va obrir una floristeria en Alaquàs. La seva família en Torrent es dedicava al sector i ella va continuar el camí amb el suport del seu marit, l'alaquasser José Moret Iborra. Malauradament, no va poder gaudir de l'èxit de la seva aventura empresarial perquè va morir poc temps després, encara que la família va prendre el relleu. Primer va ser el seu fill qui es va posar al front i a partir de 2010 es varen incorporar de forma oficial Maria i Teresa Moret Martínez, que anecdòticament havien estudiat en la universitat la carrera de farmàcia i s'havien llicenciat. Érem farmacèutiques recient titulers i duiem 6 anys de carrera de farmàcia, però nosaltres duiem tota la vida, siguem floristes. Nosaltres, mentre estudiàvem la carrera, seguíem venint a ajudar en casa, els caps de setmana, quan hi havia algun event, alguna boda. Hasta avui no ens hem arrepentit. Crec que ha sigut de les millors decisions perquè al final estem en casa, és el que sabem fer des de sempre, el que hem vist des que hem nascut i ens agrada. Floristeria Tornassol està ubicada en l'avinguda Pablo Iglesias i ofereix un catàleg tan complet que acompanya les persones en totes les facetes de la seva vida, des del naixement a la mort. Composicions per a cerimònia i decoració, així com tota mena de regals de flors, es poden trobar en aquest comerç que treballa amb flor natural, preservada, artificial i plantes. Una part del material que utilitzen és dels camps familiars que porta al comerç periòdicament José Moret. Este color així molt bonico, muy bonito. De talatre, molta quantitat. Claro, yo en época de hierro. Diguem que l'encomanda més important que ens van encomanar va ser un pedido que ens van fer de milers de plantes de Nadal, de poncèties. I a última hora em van dir, bueno, n'hi hauria que ficar-li una etiqueta per planta, tal. I vaig dir, sí, sense problema. Passarem hores i hores ficant etiquetes i bueno, al final fou un cachondeo perquè tots ahir, a migdia, per el matí. El negoci no ha parat d'evolucionar des de la incorporació de les dues germanes. En els últims anys han obert un nou sector de mercat, el dels tocats per a cerimònia, que s'elaboren de forma artesanal en el comerç. Tocats, barrets, diademes, tiares, corones, bosses s'inclouen en aquesta secció. És un sector molt creatiu, com bé siguent el de la flor, i com estava molt acostumat a crear cosetes en flors i tal, comencí poquet a poquet i comencí a anar picant un curset, un altre curset, ja comencí a anar a Madrid, a Sevilla, a diversos puestos. Comencí en 2 estanteries, diguem, i després ja en la pandèmia decidí ja moure tota aquesta tenda a que siguera de tocados. M'especialitzo més en tocados de nòvia. A nivell de comunió, que estem ara en l'època, com tinc la secció també d'alquiler de tocados, això per convidar se gasta moltíssim. Endinsar-te en Tornassol és gaudir de 1000 aromes i colors, observar una clientela fidel, admirar creacions artístiques i fer una aposta segura per a les teues comandes. I per si amb Maria i Teresa no tenim prou, la botiga compta amb la gosseta Xispa, de 9 anys, que és la principal relacions públiques. Per totes aquestes raons, Floristeria Tornassol Alaquàs rep enguany el Premi a la Qualitat.